No tots els Nadals són iguals, però tots comparteixen la mateixa màgia. I, curiosament, amb els cristalls de neu passa una cosa similar. I és que són únics i irrepetibles, però tots tenen la mateixa bellesa. I el seu camí comença als núvols, allà on hi fa molt fred i les molècules d'aigua es congelen i es connecten sempre formant petites estructures cristal·lines en forma hexagonal. Aquesta forma s'explica per com els àtoms de les molècules d'aigua es disposen a l'espai i acaben formant sempre angles de 120 graus. A mesura que els cristalls van caient, el fred i el vapor d'aigua són els que els hi donen la forma. Des de les famoses estrelles amb 6 puntes, dissenys senzills, com poden ser plaques planes, agulles, o d'altres més complexos, com aquestes columnes cilíndriques. Segons l'ambient que travessen, prenen formes molt diferents. I com el dia de Nadal, els cristalls de neu també són efímers i desapareixen ràpidament, però ens deixen sempre un record que perdura. Bon Nadal, bones festes i fins l'any que ve!